un parell de pregs i una pregunta. En Comissió d'Urbanisme parlàrem, es va fer jo una proposició per allò de que diguem de que n'hi ha que aportar en positiu, no? I és que crec que seria interessant que es reparara i es millorara la barana i el mur que delimita el barranc de Xiva, especialment des de l'entrada des de Catarroja, perquè és la imatge que ofereix Massanassa i pel simple pas del temps està deteriorat. Crec que és una qüestió senzilla de solucionar. I en acabant també, hi ha moltes famílies, i crec que ho han passat per registre d'entrada en per almenys 2 ocasions, que es queixen, i en tota la raó del món, de l'estat del paviment de les pistes de ping-pong que n'hi ha en el poliesportiu. Practicar aquest deport allí és una cosa, no diré jo de riesgo, però des de luego poc atractiva, perquè la veritat és que el terra, el paviment, que és el paviment antic que n'hi ha quan estava allí la terrassa del bar, està molt desgastat. No sé si la solució serà reparar-ho o traslladar les pistes, però crec que seria interessant de cara